més avant, no, Gasti? Ahí més espai. No, en serio, es una calle de facilitat en la que... Hòstia, per quina és? Crec que és per l'altra, ves per l'altra! Crec que s'ajunten. Espera. Sí, així s'ajunten. Oh, que m'arranco. Sí, veritat, por lo que ve ara... Dice. La costera que ve ara veuràs. Eh? Hi ha una paret. Mira, el veus per allà? Per això t'he dit que vingueres. Cuidao. Cuidao, hi ha clot. Deixa'm espai, Rafa. Ni a peu. Ni a peu puc pujar. Un poquet, eh? Vas intentar-ho? sé, yo no soy la puta. El botoncito, ¿dónde está? ¿Y dónde está Baixano? ¿Esquerra? Pero sí. Vamos, Willy. Hazte grabando, Sí. tira, tira. Pasa, Juan, pasa, que voy a recuperarme.